de tram. Destinació Ciutadella Vila Olímpica. Enllaç amb metro línia 4. Diagonal Besòs. Destinació Ciutadella Vila Olímpica. Enllaç amb metro línia 4. Thank you.
Destinació Ciutadella Vila Olímpica. Enllaç amb metro línia 4. Destinació Ciutadella Vila Olímpica. Enllaç amb metro línia 4. Destinació Ciutadella Vila Olímpica. Enllaç amb metro línia 4. Thank you.
Pere Quart. Ciutadella, Vila Olímpica. Una cámara. Enllaç al metro. Pero está aquí afuera, ¿no? ¿Eh? Ey, ya no tenemos... Tito el mal grabat. Ah, mal grabado. Tócate las narices. Pues ahora no lo puedo cambiar. Buscar el día 8. El día 8, por eso. Destinació Ciutadella Vila Olímpica. Enllaç amb metro línia 4. Destinació Ciutadella Vila Olímpica. Allà, jo m'he quedat aquí. Enllaç amb metro línia 4. Ai, i què saca? Sal, que no li molesta. Ara, has vist que porta una càmera aquí? Igual no és per ver com ho grava. Que xulo. Hola, a ver bien dónde vamos. Bien, vamos allá con el papá. No, que yo me quedo que era la tuya. No, que el Iker vol veure. Vine, vine. Què és aquí? No, no, mejor no, que ya sé cómo va todo. ¿Cómo? ¿Permitido? ¿Eh?
entrada Auditori Teatre Nacional. Destinació Ciutadella Vila Olímpica. Enllaç amb metro línia 4. Propera parada, Marina. Enllaç amb metro, línia 1. Destinació Ciutadella Vila Olímpica. Enllaç amb metro línia 4. Final de trajecte, Ciutadella Vila Olímpica. Enllaç amb metro, línia 4.